vaga en defensa de l'educació pública i en contra de la LOMCE. La convocatòria s'ha fet a tot l'estat i ha tingut seguiment també a Terrassa. Els manifestants s'han concentrat a la plaça del Progrés, on han llegit un manifest. Després, els estudiants han agafat el tren per participar en la manifestació de Barcelona. Les dones denuncien una doble i triple discriminació pel simple fet de ser dones. L'experiència en la lluita feminista, vista des de diferents mirades i condicions de les dones. Aquest ha estat el punt de partida del debat organitzat aquest 8 de març amb motiu del Dia Mundial de les Dones als Amics de les Arts de Terrassa. La jornada s'ha completat amb una manifestació pel centre de la ciutat contra les desigualtats i els maltractaments. La 14a mostra de la diversitat cultural de Terrassa torna al recinte firal. Aquest any posa l'accent en la dimensió pedagògica, potenciant les activitats adreçades a un públic familiar i de totes les edats, com sempre amb jocs, balls, música i gastronomia. Què tal? Bona tarda. Més d'un centenar d'estudiants terrassencs s'han manifestat avui contra la LOMCE. Exigeixen la retirada de l'actual llei d'educació i asseguren que continuaran lluitant fins a aconseguir-ho. També reclamen més inversió, rebaixar les ràtios a les aules i augmentar el pressupost per a beques. Nova vaga aquest dijous 9 de març en defensa de l'educació pública i en contra de la LOMCE. La convocatòria s'ha fet a tot l'estat i ha tingut seguiment també a Terrassa. Els manifestants s'han concentrat una vegada més a la plaça del Progrés, on han llegit un manifest. Just després han iniciat una marxa que ha passat pel carrer Gutenberg, la Rambla i la Rasa fins a arribar a l'estació del Nord. Els estudiants han agafat allà el tren per participar en la gran manifestació convocada a Barcelona a les 12 del migdia. Els participants exigeixen la retirada de l'actual llei d'educació i asseguren que continuaran lluitant fins a aconseguir-ho. Portem anys lluitant i sí, creiem que encara necessitem lluitar més perquè encara que s'han fet millores, encara hi ha moltes diferències. I una de les raons principals per les que lluitem és perquè privatitza el sistema educatiu i també invisibilitza les diferències d'identitat sexual. Avui el jovent de Terrassa es mobilitza per defensar l'educació pública de qualitat i laica. Ens protestarem principalment contra la LOMCE i també contra altres motius, com pot ser el 3+2 i totes les polítiques d'austeritat dels governs del PP i del Partit Demòcrata de Catalunya. El col·lectiu també reclama més inversió, rebaixar les ràtios a les aules i augmentar el pressupost per a beques. La vaga d'aquest dijous és la segona del món educatiu en el que portem d'any. Canviant de tema, ens referim a tot el relacionat amb el 8 de març, el Dia Mundial de la Dona que es va celebrar aquest dimecres. Les dones denuncien una doble i triple discriminació pel simple fet de ser dones. L'experiència en la lluita feminista vista des de diferents mirades i condicions de les dones. Aquest és el punt de partida del debat organitzat aquest 8 de març amb motiu del Dia Mundial de les Dones als Amics de les Arts de Terrassa. L'experiència en la lluita feminista vista des de diferents mirades i condicions de les dones. Aquest és el punt de partida del debat organitzat aquest 8 de març amb motiu del Dia Mundial de les Dones. Les dones i cada vegada més homes reivindiquen la igualtat entre sexes i denuncien que, a més de la discriminació per la diferència, la procedència o la llibertat sexual, les dones pateixen una doble discriminació pel simple fet de ser dones. En l'acte dels Amics de les Arts hi han participat activistes de diferents procedències que van explicar la seva lluita feminista a l'Amèrica del Sud, als països musulmans per la diferència de raça o per les preferències sexuals. Un debat seguit pel públic complia la sala i amb una nodrida representació institucional. Això vol dir que hem d'obrir els ulls i veure que la societat, històricament, socialment, ens adjudica uns rols a les dones. Uns rols que, al final, són papers, és un treball que ens dona, que produeix i reprodueix discriminació, violència, abús. Els éssers humans hem progressat més allà on hi ha hagut més llibertat, més igualtat, més justícia i més solidaritat. A Terrassa volem ser un d'aquests llocs que arreu del món són l'avantguarda del futur, els que obren camí, els que donen la mà per tirar endavant. Aquest crec que és el nostre compromís d'avui, de l'Ajuntament i de totes les entitats que treballeu tot l'any
per la igualtat. Durant la xerrada presentada en format televisiu per la periodista Marta Bagué, es va continuar denunciant la bretxa salarial que pateixen les dones per la mateixa feina i condicions que els homes. També es van aportar algunes dades com que una de cada cinc dones ha patit alguna vegada a la vida algun tipus de discriminació, o que a Catalunya només treballen unes 13.000 dones discapacitades de les 260.000 que hi ha. Per a totes elles, una discriminació injustificable. Durant l'acte es van premiar les tres classificades en el concurs de cartells. Sofia Ugarte és la guanyadora del cartell oficial d'aquest any, mentre que Lídia Moreno i Elisabet Velázquez han quedat en segona i tercera posició de la desena de treballs presentats. Aquest és l'acte central dels organitzats amb motiu del Dia Mundial de la Dona, on també s'ha pogut gaudir de l'actuació dels alumnes al Conservatori. Doncs coincidint amb aquest 8 de març, s'ha fet una manifestació feminista a Terrassa contra les desigualtats i els maltractaments. La mobilització ha recorregut els carrers del centre de la ciutat sota el lema «Foc al patriarcat» per mostrar el rebuig a les pràctiques del capitalisme i del patriarcat. Rudes, rebels, fem calle, casal de la dona, arran i quart creixent, cinc grups feministes han convocat una manifestació amb motiu del 8 de març. Amb el lema «Foc al patriarcat», la mobilització ha recorregut els carrers del centre, una acció planificada per mostrar el rebuig a les pràctiques del capitalisme i del patriarcat. Centenars de dones que portaven una peça a lila han format una riuada que ha sortit a les 8 de la tarda de la plaça de la Creu Gran i han fet camí i aturades acompanyades de tabals i pancartes. S'han aturat a la plaça del Vapor Ventalló i al Raval de Montserrat i ha finalitzat la manifestació a la plaça Vella. Aquí, amb la peça de roba lila, han fet un mural i el foc, finalment, ha servit per cremar simbòlicament les diverses formes de violència que provoquen desigualtats i maltractaments vers les dones. El Dia de la Dona també es commemora el Banc de Sang. 12 hospitals de Catalunya rebien amb una xocolatada totes les dones que anaven a donar sang. És el cas, per exemple, del Banc de Sang i Teixits de Terrassa, que, a més, convidava el grup de dones de l'Associació contra la Histiocitosis i també el regidor d'Esports de Ninart, que visitaven el centre. L'eslògan d'aquesta campanya de donació és «Dona, dona que dona sang», en referència a la desaparició d'una bona part dels accents diacrítics proposats per l'Institut d'Estudis Catalans. L'any passat, més de 91.500 dones van donar sang a Catalunya. Una de cada cinc ho van fer per primera vegada. L'Ajuntament de Terrassa ha aconseguit estalviar 4.000 euros en la segona marató d'estalvi energètic del mes de febrer. Els diners, fruit de l'estalvi energètic en 5 edificis municipals, es destinaran a la lluita contra la pobresa energètica. L'Ajuntament de Terrassa ha participat durant el mes de febrer en la segona marató d'estalvi energètic que tenia per objectiu reduir almenys un 10% els consums d'aigua, gas i electricitat de diversos equipaments municipals. Aquest objectiu s'ha aconseguit amb escreix, rebaixant el consum en una mitjana del 38%. Terrassa va escollir 5 equipaments per participar a la marató: l'edifici de serveis generals de l'Ajuntament, de la plaça Didó, l'edifici de Glòries, el de l'Escola de Música, la zona esportiva de Can Jofresa i l'edifici del carrer Pantà. L'estalvi aconseguit en el seu conjunt ha estat de 34.000 quilowatts d'electricitat, el que representa el consum mensual de 140 famílies. També s'ha rebaixat el consum de gas en 21.000 quilowatts, que és el que consumeixen 45 famílies al mes, i el consum d'aigua ha baixat en 2.200 metres cúbics, el que gasten 740 persones. Aquestes dades es tradueixen en una reducció de 4.000 euros de factura, que es destinaran al magatzem elèctric solidari mitjançant l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i promoció de l'eficiència energètica, l'OFIMAPE. L'Ajuntament de Terrassa ha participat a la Marató d'Estalvi Energètic amb 11 ajuntaments més, proposant idees d'estalvi energètic com desconnectar bombetes, ajustar aixetes, tancar llums a les hores de llum natural o parar la calefacció en diferents zones o franges horàries. Us parlem ara d'una exposició que es fa al Centre Cívic Montserrat Roig, a Can Anglada, del districte segon. La mostra ens explica la crisi dels refugiats i ens ajuda a desmuntar rumors xenòfobs que en aquestes situacions acostumen a circular amb massa facilitat.
Dins les accions de difusió i conscienciació a la població sobre el drama dels refugiats a Europa, una exposició recorrerà els centres cívics i biblioteques de la ciutat, començant pel centre cívic de Can Anglada al Montserrat Roig. La mostra desmenteix amb dades contrastades els missatges xenòfobs i els rumors que s'escampen sobre la crisi de les persones refugiades. Des que va esclatar aquesta crisi al Mediterrani, que l'Ajuntament impulsa tallers, conferències, contacontes, cinema i exposicions sobre aquesta temàtica. La mostra forma part de la campanya per l'acollida de refugiats que fa Terrassa. Aquesta acollida consta de tres fases: primera acollida, integració i fase d'autonomia de les persones nouvingudes. En aquesta primera fase, la ciutat pot acollir fins a una quarantena de persones. Des de fa mesos, els diferents serveis municipals i entitats implicades en els processos d'acollida desenvolupen una tasca de coordinació i formació dels participants. L'Ajuntament també ha contactat amb d'altres institucions i entitats especialitzades per gestionar eficientment l'arribada d'aquestes persones a la ciutat. Dins d'aquest àmbit també s'ha impulsat la taula del refugiat, un espai de participació amb l'objectiu de plegar totes les entitats implicades i a la ciutadania preocupats pel conflicte de Síria. Aquest divendres arrenca a Lloret de Mar una nova edició de la Copa de la Reina d'hoquei sobre patins femení amb la participació de l'Esfèric. L'equip agrenc jugarà als quarts de final contra el Club Patí Manlleu, conjunt al que ja va derrotar a Terrassa aquesta mateixa temporada en partit de Lliga, quan les d'Osona eren líders de la competició. Aquest divendres arrenca la Copa de la Reina d'Hoquei Patins. El Covesa Esfèric l'afrontarà per tercer any consecutiu amb l'objectiu de trencar l'estadística de les dues últimes edicions i superar la primera eliminatòria. El Manlleu serà el seu primer rival als quarts de final. Les agarenques arriben a aquesta competició amb una dinàmica negativa de resultats. No podran comptar amb Panxa Puerta, sancionada amb dos partits, i amb l'ambient enrarit. Joan Soler és el nou tècnic des de fa una setmana, convertint-se en el tercer entrenador de la temporada. Acostumat a jugar a finals, Soler avisa que no donin per mort al seu equip. Bé, jo vaig guanyar la Copa del Rei amb el Vic i vam guanyar el Barça quan no teníem cap opció. Després vam guanyar el Reus, que tampoc ens donaven per guanyadors, i al final vam guanyar l'Igualada. Per tant, torno a repetir, la Copa del Rei, o la Copa del Rei en aquest cas, és un partit difícil el primer, són tres finals, i l'equip que està més sencer i l'equip que ho té més clar, doncs s'endú la Copa cap a casa. La clau jo crec que estarà en la perseverància i en saber aguantar fins al final del partit. Som un equip que comencem molt bé els 10 primers minuts, però després fem un baixón físic sobretot, i crec que hem d'aprendre a dosificar el partit i a marcar les pautes. A mesura que passen els dies, les jugadors de l'Esfèric es rearmen de confiança per la Copa. Almenys així ho han manifestat aquest dimecres en un especial del programa radiofònic Esports en Xarxa. El Manlleu sempre ha sigut un rival fort per nosaltres. És un dels rivals més durs i que sempre està lluitant. Però estem intentant lluitar per poder superar-lo. Intentar arribar per primer cop a les semifinals. Es una ocasión muy importante y estamos trabajando mucho porque, claro, jugamos contra un Manlleu que sabemos que es un partido muy difícil, pero lo intentaremos porque, claro, queremos llegar a la final. En cas de passar a semifinals, l'Esfèric s'enfrontaria al vencedor del Gijón Las Rozas. La final, programada pel diumenge a les 6 de la tarda, serà retransmesa per la xarxa i es podrà seguir en directe per Canal Terrassa i pel Canal 159 de Movistar Plus. Un conveni amb el RAC dona als socis del Club Natació Terrassa accés a avantatges exclusius. Contempla avantatges, per exemple, únics per als socis i empleats que es donin d'alta al RAC, així com en els viatges dels equips de waterpolo o de natació que reservin a través de l'agència de viatges de la companyia. Amb el retorn del Club Natació Terrassa a la competició europea de waterpolo aquesta temporada va sorgir la necessitat de col·laborar amb una agència de viatges per als desplaçaments de l'equip. El club va apostar pel RAC i fruit d'aquesta relació ha sorgit un conveni que amplia la col·laboració a més àmbits. L'acord permet als socis del natació accedir a una àmplia oferta de productes del RAC en condicions especials.
Contempla avantatges únics per als socis i empleats que es donin d'alta al RAC, així com en els viatges dels equips de waterpolo o de natació que reservin a través de l'agència de viatges de la companyia. Per al president del Club Natació Terrassa, Jordi Martín, aquest conveni és una aliança estratègica que dona valor afegit al fet de ser soci. Doncs, bueno, per nosaltres avui és un dia important de que aquestes dues marques hagin arribat a un acord, que es puguin associar i que es pugui multiplicar la seva presència en el territori i que els usuaris, tant d'una com de l'altra, puguin gaudir conjuntament dels avantatges d'aquest acord. I a més, aquest acord ens satisfà doblement perquè ens permet, el que deia el president, oferir avantatges exclusives pels socis, pels empleats del Club Natació, i a més ens converteix en l'agència oficial de viatges dels equips de waterpolo i del natació. El conveni té una vigència inicial de 2 anys, però les dues parts ja han mostrat interès en ampliar-lo estudiant altres línies de col·laboració. Ja que parlem del Club Natació Terrassa, l'entitat va sumar 15 medalles al 16è torneig social 4 Trofeu Hirota de Karate, que va organitzar el passat diumenge a l'àrea olímpica. La competició va aplegar 130 karateques procedents de 7 clubs, com el Sant Jordi Gym i el Fesbola Gym de Terrassa, el Karate Acció Sant Martí i l'Hirota de Barcelona, el Gimnàs Marín de Cerdanyola i el Fudoshin Dojo de Girona. El torneig es va desenvolupar en les modalitats de kata i de comitè per equips. El Club Natació Terrassa va guanyar en 3 categories, kata, alevi i infantil, i en comitè Open Individual Femení de la mà d'Andrea Blanco. Cada 2 anys se celebra la Mostra Multicultural, una cita que posa a l'aparador les diverses cultures que conviuen a la ciutat. La 14a edició se celebra la setmana que ve i posa l'accent en la dimensió pedagògica i enfocada a un públic eminentment familiar. Al cap de setmana, del 17 al 19 de març, Terrassa celebra una nova mostra de la diversitat cultural. El certamen bianual, que arriba a la seva 14a edició, torna al recinte firal. En aquest espai i en els carrers propers tindrà lloc una variada oferta d'activitats folklòriques, gastronòmiques, lúdiques i culturals. L'objectiu, com sempre, és retre homenatge als diversos orígens de la ciutadania de Terrassa i a les seves tradicions, alhora que es mostra la diversitat de cultures presents a la ciutat i que han ajudat a forjar la seva identitat actual. Aquest any la mostra posa l'accent en la dimensió pedagògica, potenciant les activitats adreçades a un públic familiar i de totes les edats, amb jocs, balls, música i gastronomia. Té un caràcter festiu, un caràcter cultural, i el que vol sobretot és reconèixer aquesta pluralitat cultural que conviu a la ciutat. Per tant, el que es tracta és de visualitzar també la feina que fan moltes entitats culturals a la nostra ciutat i sobretot crear aquest entorn de bona convivència entre cultures. Estamos súper contentos de poder participar en ese encanto y de poder participar en esas actividades que vamos a intentar que sean lo mejor y lo más agradable. Totes les activitats són gratuïtes, excepte les degustacions, que tindran un preu simbòlic d'entre 1 o 2 euros. La Mostra de la Diversitat Cultural està organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i la Comissió d'Entitats de Cultura Popular. Coincidint amb la celebració del Festival de Jazz, arriba el Menjàs, que proposa gaudir del certamen des dels tastets de la gastronomia local. Durant 3 setmanes, una 40a d'establiments de restauració oferiran tapes i menús relacionats amb el jazz i també amb els productes gastronòmics de casa nostra. Amb el Festival de Jazz torna a Terrassa la ruta de bars i restaurants al Menjàs, una nova oferta gastronòmica inspirada amb la música de jazz. Durant 3 setmanes que dura el festival, una 40a d'establiments de restauració ofereixen tapes i menús relacionats amb el jazz i amb els productes gastronòmics terrassencs. Un cop més, alguns restaurants inclouen la botifarra Memphis Slim, producte oficial i representatiu del festival, fet amb xocolata negra i un toc de Jack Daniels, un producte creat pel certamen musical. El Gremi d'Hostaleria s'assuma així a la difusió exterior de la ciutat amb una oferta pròpia, àmplia i variada. Posar en valor aquesta cuina de proximitat, aquest producte de proximitat que oferim amb aquesta, la que anomenem cistella de Terrassa gastronòmica, on hi posem aquell producte de proximitat de la terra i on hi destaquen, com s'ha dit, la botifarra Slim i la botifarra de músic. Anar promocionant la ciutat també des del paladar.
Durant la presentació del menjar a la Nova Jazz Cava també s'han recordat algunes de les novetats del festival. Que fem un primer, per primer cop un concert a Viladecavalls. Hombre! Sí, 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 la comarca ens visita. L'any passat vam anar a Ullastrell, aquest any hi tornem, i Viladecavalls. I farem un concert el dia 25, un dissabte, com si fos la plaça Vella, però a Viladecavalls. Aquest any a la ruta s'hi poden trobar des de tapes a menús complerts o el novedós menú bistró, una àpat a base de tapes i productes per picar, i tot acompanyat amb els vins i caves més suggerents. Els clients que participin en l'itinerari de restaurants podran puntuar fins a 4 establiments per la qualitat del seu servei. Entre els participants se sortejarà un viatge al Festival de Jazz de París, una àpat al restaurant Capritx i una caixa de pansa blanca de Reventós d'Alella. El Centre Cultural de Terrassa acollirà aquest dissabte la gala de dansa encapçalada per la superestrella del ballet, Ivan Vasiliev. Serà un espectacle format per autèntiques figures estel·lars del ballet rus amb primers ballarins de les principals companyies del país, el Teatre Bolshoi de Moscou, el Russian State Ballet i el Ballet Nacional de Polònia. Tot plegat amb la col·laboració especial del pianista i compositor Albert Guinovart. Precisament, i abans d'aquesta gala, un dels ballarins que actuarà està fent aquests dies una masterclass amb alumnes de l'escola Espai Dansa Estudi de Mireia Ferrer. Ens referim a Alexander Smolianinov, primer ballarí del Teatre Bolshoi de Moscou, el qual fa dues classes de 50 minuts, una de nivell mig i una altra de nivell avançat. En la masterclass d'aquest dimecres han participat 26 alumnes de l'escola de Mireia Ferrer. Divendres a la tarda també impartirà una masterclass a l'Escola Luthier Dansa de Barcelona amb 25 alumnes més. I ara música, la gala dels Premis Enderroc 2017 tindrà una important cobertura informativa de més de 10 hores de ràdio i televisió en directe. La xarxa de comunicació local transmetrà avui a partir de les 9 de la nit Enderroc a través de més d'una dotzena de televisions locals, també a Canal Terrassa i al Canal 159 de Movistar Plus. En concret, una desena dels principals mitjans digitals i portals web oferiran la gala en streaming a través d'internet i s'oferirà un minut a minut de l'enderroc.cat. Un cop acabi la gala, a partir de les 11 de la nit, la xarxa i televisió de Girona produiran un programa especial des del mateix auditori de Girona per recollir les opinions dels guanyadors i dels principals protagonistes de la nit enderroc. Recordem que el grup terrassenc Doctor Prats està nominat a 3 premis enderroc, entre ells el de millor artista. També optaran a millor disc per La Ham Sigà i millor cançó per Ara. Els premis enderroc es decideixen per votació popular. Molta sort, doncs, al grup terrassenc Doctor Prats aquesta nit en els Premis Enderroc. Ho deixem aquí. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà a l'informatiu al dia. Bona tarda.